L'Escola d'Educació Especial Crespinell i l'IES Montserrat Roig duen a terme un projecte de col·laboració. Els alumnes d'ambdós centres realitzen conjuntament activitats generals de l'IES i, en alguns casos, comparteixen determinades àrees curriculars en funció del seu grau de discapacitat. Quan vaig a l'IES faig pràctiques de laboratori, faig esport, faig sortides, em relaciono molt bé amb els companys de l'IES i d'aquí a poc anirem de crèdit de síntesi. Tenim un objectiu molt clar de sensibilització, és conèixer unes realitats que d'altra manera el nostre alumnat no coneixeria i d'aquesta manera doncs, hi ha aquest efecte de sensibilització i per tant una presa de consciència, una conscienciació de les situacions que viuen doncs, altres persones en diferents possibilitats en la nostra societat. Des de l'Escola d'Educació Especial Crespinell, el que nosaltres volem garantir d'alguna manera doncs, és el dret dels alumnes amb discapacitat de no ser exclosos dels entorns ordinaris precisament per raó de la seva discapacitat. I també doncs, el que volem és que puguin desenvolupar les habilitats socials doncs, dintre d'un entorn ordinari que al final doncs, és el que es trobaran quan acabin l'escola en la seva ciutat o en el seu entorn més immediat. Això es fa a través de reunions entre les diverses juntes directives de les dues escoles, de la Comissió d'Atenció a la Diversitat, de l'EAP, que també avalua aquest projecte, i dels professors que mantenen relacions i són els que posen a la pràctica totes aquestes experiències. Farem una sessió d'habilitats motrius a la qual tindrem quatre estacions en les que vosaltres fareu diferents tasques. Quan de vegades fem educació física amb els de Crespinell, segons l'activitat que fem, ens repartim en grups i nosaltres intentem que s'ho passin bé, que si necessiten ajuda, ajudar-los. I hem pogut comprovar que els agrada molt, que s'ho passen bé, que poden córrer i jugar i que se senten molt a gust amb nosaltres. Mirada, el pa, olie, i tu. A continuació, el que podem calcular és la massa d'aigua. Aquesta massa d'aigua, com la calculem? Com ja també vam estudiar l'altre dia, la massa de l'aliment que teníem l'altre dia, fresc, menys la massa de l'aliment sec. Quan els nens del Crespinell venen a les pràctiques de laboratori, de naturals, el que intentem de fer és d'integrar-los en els nostres grups, de 3 o 4 persones. Els ajudem, si els hi prestem més atenció que potser que a d'altres, i els intentem de donar el màxim que podem perquè puguin aprendre com nosaltres. Vale, o sigui, això és l'aliment sec, això d'aquí, vale? Després ho fan amb els serveis. 5,3. 5,3. Comptes el 4. Massa del... Massa. Rodiment. Sec, que és el que hem calculat. M, rodiment sec. Per exemple, hi ha moltes activitats que fem, com la d'avui. Ha sigut passar. El meu grup ha passat un tomàquet sec i hem fet operacions per veure quina diferència hi ha entre quan hi havia normal i quan és sec. I al principi em feia una mica de vergonya perquè no coneixia tots els alumnes, però ara els conec tots.